Tot fent el cafè, han tingut la goig i el plaer de poder trobar bons amics. Alguns ens han anat veient, però que rememoràvem, que recordàvem moments històrics. Això vol dir els anys. No obstant, hi ha un detall que voldria matisar. Jo em recordo que l'any 69 estava estudiant a Reus i ens deien que la pagesia, en aquells moments, havíem d'arribar a ser el 7 o 8% de la població laboral. Estic parlant de l'any 69. Està molt desfasat això, han passat moltíssimes coses, moltíssimes. Però el motiu d'aquesta introducció del que us estic dient ve per la importància sociològica i econòmica, evidentment, ara és tant o més important que aleshores, però pel fet que demogràficament representàvem la pagesia i molt més concretament en aquestes terres. I això és un moment clau per recordar què és el que va representar el 27 de febrer del 1977, quan Sidamon, ja em permetré una mica, vau ser la capital de la pagesia durant bastants dies i el 78 hi vàrem tornar. Jo quan hem començat avui l'acte d'avui he agraït a tothom la presència i expressament de guardar per ara agrair la predisposició de Josep Maria i de tot l'Ajuntament de Sidamon perquè volia vincular-ho amb el paper que sempre heu jugat predisposats, oberts i més concretament dins del sector de la pagesia. Quan abans estàvem parlant aquí tenia l'Andreu a la vora. L'Andreu, i ara ja vaig a fer una mica d'història, em donava la impressió que tenia Josep Manuel Barragán. Una persona documentada, una de les persones que va ser clau en tota la primera tractorada, almenys aquí, i que era una persona absolutament molt preparada, molt. Clar, jo en aquells moments havia acabat de fer la mili i suposo que per això, no perquè vaig fer la mili, sinó perquè vaig ser dels que va estar aquí dalt en aquesta taula, en el fons, doncs, recordar 35 anys endarrere i quan tu t'has trobat aquí, amb una fotografia al darrere del Josep Tarradellas i amb tots els companys que érem aquí davant, explicant a les assemblees d'Unió de Pagesos, la sala a rebentar, hi havia una diferència, que a l'afecció no n'hi havia, i les parets estaven plenes de capses d'ous, per insonoritzar. La memòria encara la tenim, i concretament, amb el Jaume, per picar-lo una mica, perquè entre Linyola i Bencaire sempre hem sigut molt amics, i de poc ho hem sigut, li deia, dic, és que els primers tractors que van arribar aquí a Sidamon va ser Bencaire, i m'ha sortit com una pedra. Diu, no, que va ser Linyola, ja li he dit expressament. Eren 9:15 del matí, i els primers tractors que van arribar aquí a Sidamon van ser els companys de Linyola. Nosaltres veníem des de Bellcaire, era una comuna d'uns 30 tractors, i com que ja ens havien advertit que hi havia Guàrdia Civil que bloquejava tots els accessos, estava tot bloquejat, vam agafar 3 cotxes que ens feien d'espieta i doncs passeu per aquí, no passeu per allà, vam venir per la banqueta del subcanal i quan la Guàrdia Civil ho tenia tot copat, quan se'n van donar compte, 30 tractors més cap dins. Que me'n recordo que els companys de Linyola van dir ràpidament, salteu dos tractors, emporteu les claus, perquè la Guàrdia Civil doncs estava impressionant per marxar. Volien que anéssim als camins, perquè diu que no podíem estar a les carreteres. Us explico l'anècdota, perquè això, l'any 77, encara hi havia un senyor, encara el seu cadàver era calent, no desitjo que mal a ningú, però tots teníem ganes que passés aquell episodi, va ser molt important. I quan he dit això del pes específic que va tenir la pagesia aleshores, va ser perquè avui, solament, avui és un acte, sortosament, per l'ANC, per l'Assemblea Nacional Catalana, és un acte que el que anem és a parlar de futur, molt, però el fet que s'hagi fet aquí a Sidamon la trobada de pagesos per la independència, he donat com un senzill i sentit homenatge al que va ser la mobilització, al que va ser Unió de Pagesos aleshores i la mobilització de les tractorades. Evidentment,
amb el Pep, que ja estàvem parlant, de que seria de justícia, seria lògic, emplaçant que aquí hi ha molts companys joves, i alguns que també són joves, per tant, que es fes un acte d'homenatge, fins i tot aquí si damunt, rememorant tot el que va ser allò, perquè va ser molt més important del que molts es pensen. Vull dir, la gent en som conscients. Jo, per exemple, quan estava dient el pes que tenia la pagesia aleshores, si parlem de pagesia, estrictament del que va representar com a sindicat del món agrari, i del que va representar en aquests moments, va ser molt important. Però que ningú oblidi que els primers, a l'any 79, hi va haver eleccions municipals, els primers. I això mai aquí se n'ha parlat prou bé. Jo potser perquè vaig estar en una banda i a l'altra. No seria, no s'entendria algun del que va passar a la demarcació de Lleida d'ajuntaments independents que teníem molt clar el concepte de país i que tots havíem mamat de la font d'Unió de Pagesos. Tots, hi ha un company que diu que se n'hauria fet un llibre, no sé, potser ens hi posarem, i si què s'ha d'anar a dir ara, seria llarga, la relació de gent que eren, van ser els primers alcaldes que provenien tots d'Unió de Pagesos, pràcticament a la majoria dels pobles de l'entorn, va ser així. I tota aquesta gent es va robar, i tota aquesta gent es va forjar precisament el moviment assembleari que va representar la gran escola viscuda aquí, en aquesta aula, a Sidamunt. Per tant, el que deia Jaume, fent un senzill i breu, i he volgut fer aquesta introducció com a acte d'homenatge a tot el que va ser la tractorada, la primera, la del 77 i la del 78, no ens oblidem que a la primera tractorada del 77, amb tota aquesta zona, pràcticament el que en diem la General, la Nacional 2, abans, aquí es va concentrar prop de 5.500 tractors i va ser el lloc de Catalunya on hi va haver més. Estava tota la carretera, des d'abans de Mollerussa fins pràcticament a Belllloc, plena de bomba bomba de tractors a banda i banda, amb nits glaçant, amb les carrosses que portaven els tractors amb palla i amb toldos per dormir dins i perquè les assemblees hi poguessin ser, que moltes vegades assemblees acabaven a les 11 de la nit l'assemblea i que després els que portaven tot el comunicat de premsa ens havien de quedar fins a les 2 del matí ara amb el comunicat. Va ser tot una lliçó de sensibilització, va ser tot una lliçó i una escola de democràcia i de participació social al país. Jo, si em permeteu, i aquí tinc un risc, i demanaré que em disculpeu si és així, però el fet que per un costat estan sortint les fotografies i per l'altre crec que és la primera vegada que es fa un senzill acte d'homenatge, molt breument, no em faré llarg, vull llegir el nom de moltes de les persones que van estar aquell dia aquí, ho faré ràpid, però em sembla que és, i aquí acabaré, perquè la paraula és d'ells ja, i em sembla que és merescut de parlar d'aquests companys. No hauria sigut això possible si no hi hagués hagut en Josep Manel Barraga, en Gabriel Balcells, del Manara, en David Poca, en Josep Pàmies, de Balaguer, David Poca, de Bellpuig, Felip Domènech, ell estava a la comarca del Segrià, amb nom i capdalt, Teresa Maig, de Castelló de Farfanya, Miquel Sabater, Enric Cerqueda, de Belllloc, Joan Simó i Josep Maria Balanyà, dels Lemurs, Fermí Vives, Josep Maria Soldevila, Jaume Piquer, Joaquim Mir, Frederic Batlle, Jaume Rosal, de Linyoles, dels pobles que hi va haver més gent implicada aquí, el Cinto Vilaró, el Josep Maria, el Jordi, els seus fills, el Francesc, el Barregat, ells tots de Bellvís, el Remigi Navau, Pere Rossell, Cinto Reguer, Josep Ferrer, de Bellcaire, i que això perquè n'hi ha hagut alguns que després doncs ja no hi són, i en el fons doncs la memòria traeix i fa dius alguna cosa. Josep Maria Sant Feliu, de Sidamunt, Pere Talamont, de Torregrossa, Josep Rebordosa i Joan Palau, de les Garrigues, Cisco Ricard, de la Fuliola, Jaume Visa, del Palau d'Anglesola, Josep Bernades, de Penelles, Ramon Cuberes, de Bellmunt, Antoni Petit, de Barbens, Antoni Segarra, de Castellnou, Josep Renyer, de Fontarella, Joaquim Gomà i Antoni Valls, de Balmés, Jaume Coll, de Ibars d'Urgell, Ramon Salvia, Joan Aldomà, del Poal, Ramon Maria Mingot i Amadeu Ros, de Tornabous, Albert Bori, de Vallverd, Josep Maria Martí, de Vilanova, de Bellpuig, i Josep Maria Sanabuja, de Vilassana. Vull que entengueu l'àmbit. Moltes vegades s'ha parlat del tema de la comarca, no entraré aquí perquè, evidentment, això seria molt llarg, però en aquests moments el concepte de comarca de Plana d'Urgell,
aparcava molts altres pobles dels que al final s'ha quedat la comarca per qüestions ja més polítiques al moment que es va fer la nova reordenació territorial. I aquí acabo, molt especialment, vull dir també que si m'he deixat algú és perquè ahir una nit a darrera hora em semblava que el mínim que podia fer és refrescar la memòria no dona per tant no vull excloure ningú, no dic que sigui la més important, n'hi havia moltíssima més. Per tant, si avui és, doncs, em disculpi, però vull dir, és la llista que m'ha sortit més ràpidament. Però també aquí és on vull incidir, aquí acabo, molt especialment vull recordar els que ja no hi són, perquè aquests encara es mereixen més homenatge que ningú. El Josep Paner i el Joan Huguet de la Pujola, el Josep Ferrer i el Cinto Reguer de Bellcaire, el Jaume Masot de Miralcamp, el Simó Cendrós de Castellserà i el Batista Mercè d'Ivars d'Urgell. Per ells, el més sentit homenatge i la meva emoció que ha estat una mica descontrolada. Però per tant, per tots ells demano un fort aplaudiment.